A les 7 del matí s'ha desplegat a Berga un ampli dispositiu dels Mossos d'Esquadra, el qual ha dut a terme diferents escorcolls en el marc d'una macrooperació contra el tràfic i cultiu de drogues a la Catalunya central. A més de Berga, els Mossos d'Esquadra han intervingut també a Porreig, l'Espunyola, Manresa, Solsona, Sant Joan de Vilatorrada i Horta d'Avinyó. El dispositiu ha comptat amb la participació de 250 efectius policials. S'han practicat 29 entrades a immobles, establiments i cases i, segons la policia catalana, s'han practicat 26 detencions en aquesta macrooperació. A la capital del Berguedà, la policia catalana ha entrat a diferents pisos i cases del barri del Capdamunt de la Vila, centre històric, carrer Barcelona i Verge de la Salut. També han escorcollat un establiment del carrer Major i hi ha hagut presència policial a altres zones de la ciutat, com la Font del Ros, plaça Santa Magdalena, carrer Harmonia i passeig de la Indústria. En el marc de l'operació, els Mossos d'Esquadra han intervingut diferents tipus de drogues, principalment marihuana. La investigació continua oberta i es manté el secret de les actuacions.